estic molt contenta amb tota la gent que forma part del govern, amb tots els regidors i regidores. Jo crec que hem tret un notable alt sobrat persona, perquè érem gent molt nova, la majoria d'ells sense experiència en la gestió, gent que porta molts anys gestionant, doncs jo crec que no ho hem fet tan bé, i per tant jo crec que es mereixen i ens mereixem plegats doncs una molt bona nota, no? I així hem posat les energies i les ganes perquè realment hi hagués un bon resultat. La part de restauració és una de les grans, evidentment, dignificades d'aquesta crisi. També altres sectors, el de les agències de viatge, el de les estètiques, és a dir, al final hi ha molts sectors que n'han sortit tocats. Des del món municipal, des dels ajuntaments, no podem donar revertir aquesta situació, no? Per desgràcia, perquè al final no tenim els recursos econòmics per poder pagar, diguem, a la gent, no, la diferència que hi ha, això ha de venir del govern de la Generalitat, del govern de l'Estat. Però sí que creiem que des del municipi podem fer petites coses que ajudin, no? I en aquesta línia el xec, aquest regal, totes les famílies rebin un xec a casa de 20 euros i que puguin anar doncs, a qualsevol comerç de la ciutat i el puguin gastar allà, no? Sempre i quan faci una altra compra de 20 euros. No? Per tant, es busca un doble impacte, els diners que nosaltres injectem directament en el comerç i també, òbviament, el que la gent s'incentivi a poder fer aquest consum. Tot el tema de les terrasses, que molta gent em diu, ostres, aquest any, gràcies a les terrasses, no? alguns bars i restaurants m'han dit que hem tingut una mica d'oxigen, hem allargat molt les terrasses, hem fet que puguin ocupar més espai, no han hagut de pagar doncs, la taxa de terrasses per també intentar doncs, donar sortida. No? I així altres iniciatives doncs, que se n'han anat ocorrent sobre la marxa, campanyes de suport, campanyes per donar a conèixer els seus negocis, doncs, per realment intentar, ja et dic, posar el nostre gra de sorra també doncs, per fer-ho una mica més fàcil. Al final els diners no són nostres, no són meus, diguem, i per tant jo dic, escolta, el que es tracta és sobretot de veure com aquests diners retornen i generen més activitat econòmica. No? Jo crec que malgrat la duresa de la situació, doncs, tot sembla indicar que la vacuna funciona i que per tant entorn de l'estiu estarem millor i el que es tracta és que tots plegats arribem fins l'estiu en les millors condicions. Sobretot treballant en el futur. Jo crec que és el que hem de fer, de dir, quan aquesta crisi sanitària passa, que acabarà passant, que estiguem a punt realment per sortir-nos en més forts. I això vol dir des de la gent que vol venir a invertir en empreses a Sabadell que tinguin facilitats per poder-ho fer. Per exemple, doncs, jo dono dues dades que per mi han significat un gran esforç com a govern. No? Una primera és, per exemple, les llicències, que nosaltres quan vam entrar estàvem donant llicències per fer obres a 8 mesos. En aquests moments estem en un mes i mig. No? Això és un missatge molt clar a la gent de dir, si vens de Sabadell, escolta, les coses funcionen, no? Coses més macros, diguem, doncs això, no? Treballar, desenvolupar la línia del Taulí, desenvolupar la línia de l'aeroport, desenvolupar aquestes línies que són realment de polítiques més macro. És un espai interessantíssim, eh? És un dels espais que com a alcaldessa més em motiva, diguem, poder-hi treballar, perquè hi ha com dos elements, no? Hi ha l'element aquest econòmic, el paper econòmic i d'impuls, doncs que això ho deies molt bé, ens ho dona el Taulí, la investigació, entorn a la recerca del Taulí, ens ho dona l'ESDI, ens ho dona la universitat, aviam si podem finalment portar el grau d'infermeria. I tenim en el final un altre element important, l'aeroport. Jo soc de les que sempre he defensat que l'aeroport ens fa diferents d'altres ciutats. No totes les ciutats tenen aeroport, nosaltres el tenim, per tant hem d'aprofitar doncs, aquesta infraestructura i per tant també desenvolupar-ho i espero també després de festes poder donar bones notícies en aquest sentit. I després tenim a part de tota la vertent econòmica, tota la vertent de sostenibilitat.